en Wine per primera vegada, en Josa TV Digital, ens ofereixen l'oportunitat de dirigir-vos a tots els josers i joseres per a felicitar-vos els Nadals, per a felicitar-vos unes festes que considerem que són molt entranyables, en les que pues, vull desitjar que les pugueu disfrutar en companyia de familiars, d'amics, que aquestes festes puguen representar i puguen ser unes festes en les que tingueu uns magnífics moments en companyia dels sers més buiguts i solament els millors desitjos de salut, de treball, de felicitat per al proper 2015. Esperem que tot allò que heu somiat i que heu demanat pugui complir-se. Des de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes i en nom de la Corporació Municipal, desitjar-vos un molt bon Nadal i un molt bon 2016, que encetem l'any de la millor manera en companyia de la gent que més vulguem. Moltíssimes gràcies i molt bones festes.